El piano que veiem i escoltem avui dia, dalt dels escenaris, és molt diferent del que tocaven Mozart o Chopin. Les tecles segueixen sent blanques i negres, però l'evolució que ha tingut l'instrument és notable. La història del piano va començar a escriure's amb els primers intents a fer sonar les cordes tensades del salteri o de la cítara, a base de percutir-les amb unes petites masses, i amb els primers instruments de tecla que, en lloc de pinçar les cordes, incorporaven mecanismes de martellets per percutir-les. El clavicordi va ser el primer d'aquests instruments mecànics que va aconseguir imposar-se, però van tenir més èxit els seus competidors de corda puntejada: el clavicèmbal, el virginal i l'espineta, des del que podem considerar com el primer piano de la història, el clavicèmbalo col piano e forte, construït a Florència el 1709 per Bartolomeo Cristofori. Fins al piano que podem escoltar avui han passat més de 300 anys. El primer nom que va rebre aquest invent de Cristofori va ser fortepiano. Més endavant, ja al segle XIX, i amb l'aplicació de moltes millores, se l'anomenava pianoforte o simplement piano. És molt probable que Mozart no toqués un fortepiano fins ben bé als 18 anys, cap al 1774, en un viatge a Munic. Poc després li demanava per carta al seu pare que li comprés un, malgrat que reconeixia que eren molt cars. L'any 1772 es va presentar a Anglaterra un fortepiano amb dos pedals, mecanismes que fins aleshores s'activaven amb el genoll o amb la mà. El mateix Mozart escrivia una carta al seu pare des de París, en què elogiava les prestacions dels teclats d'Andreas Stein, considerat el millor constructor europeu de finals del segle XVIII, i li detallava que el mecanisme de ressonància s'activava amb el genoll, però amb molta perfecció. Stein va idear el mecanisme d'escapada, gràcies al qual el martell del piano retorna a la seva posició inicial molt ràpidament i així deixa vibrar la corda amb llibertat. Anys després, Sebastian Erard, constructor francès, va idear la doble escapada que permetia la repetició de la mateixa nota a molta velocitat, efecte que va ser explotat pels pianistes romàntics com Chopin o Liszt.